La comèdia La vida resuelta dels guionistes d'Aida i Siete vidas ja es pot veure a l'Auditorium de Palma. A l'obra es retrata de manera àcida i divertida la generació que va dels 30 als 40 anys. L'obra compta amb la participació d'actors molt televisius com Carlos Santos i la podreu veure fins demà diumenge. Els actors de La vida resuelta ja s'han instal·lat a l'Auditorium de Palma. Sobre aquest escenari, actors televisius com Carlos Santos o Berta Hernández, entre d'altres, mostraran com és de difícil la vida per a 5 joves d'entre els 30 i els 40 anys. La magia del teatro. Vamos, que es in vitro. Ah, es italiano. Tot passa en aquesta escoleta que es converteix quasi en un camp de batalla. Entonces todos venimos a buscar la plaza para nuestro hijo a la guardería. Y cuando llegamos aquí nos enteramos de que solamente queda una plaza. No te puede esperar tú un reilear, no. Claro. No, esto es para reírse, para pasarlo bien, para reflexionar, por supuesto, con su pequeña dosis de amargura, pero... Son casos de padre, ¿sabes? La vida resuelta també vol ser el retrat en versió àcida i divertida de tota una generació. L'objectiu és que el públic s'identifiqui amb els espectadors. La vida resuelta és el títol irònic d'aquesta obra que retrata la vida de 5 joves d'entre els 30 i els 40 anys i que es troben en una situació complicada actualment. L'obra l'han creada 2 guionistes de diverses sèries de televisió. De hecho, el guión el texto es de los guionistas de Aida y Siete vidas y un poco ese tipo de humor es el que estamos tratando, tocando un poquito el corazón y tocando un poquito la sensibilidad de esos problemas que se tienen. La vida resuelta es podrà veure avui i demà vespre a l'Auditorium de Palma. Era un cabrón, para vosotros la pera gorda. Total, a mí me da igual, ¿sabes? Si yo no lo conozco de nada.